Sí, bé, nosaltres, com bé ha dit el company, estem treballant en positiu per donar solucions. Una altra cosa és que vostès funcionen com el pensament únic, que o bé sepa el que jo dic o bé el més no aprofita per a res. Jo penso que no. Nosaltres fem dues propostes, que és el tema de l'estudi socioeconòmic, que és molt important de cara a afrontar nous processos urbanitzadors, igual que fer una comissió de seguiment, que jo penso que això és molt important tant per la part municipal com per la part veïnal. Nosaltres entenem que això és important perquè després se van a derivar una sèrie de responsabilitats i d'actuacions i d'intervencions a nivell econòmic que van afectar molt directament a les butxaques de les famílies i propietaris de sòl. O és que l'Ajuntament, com a mesura, també va fer una amnistia tributària a aquells que no poden pagar i no es va cobrar els recàrrecs? Pues segurament que no. Així l'únic que fan amnisties és el govern de l'Estat, que a tots els delinqüents fiscals es va a rebaixar ara perquè puguen pagar. Però jo penso que així, diguem uns procediments, jo penso que molt bé tècnicament, i iniciem el procediment que iniciem, després va tindre una sèrie de responsabilitats i de conseqüències. I això és el que nosaltres estem advertint, que abans que apliquin aquestes conseqüències dramàtiques per a les famílies que no poden pagar i no poden fer front a les quotes urbanístiques, que abans facem els estudis, que analitzem, que mirem la situació, que mirem com estan les famílies i com està l'economia en cada una del nostre entorn de les urbanitzacions o dels espais que anem a tirar endavant per a que això no torni a passar. I com bé ha dit la companya, no volem que cap persona es quede sense casa. No volem que cap persona se li embargue el salari. No volem que cap persona se veja ofegada i asfixiada per unes quotes que no va poder pagar. I això, vostès, en l'urbanisme embotxit que estan duent, sobretot el Departament d'Urbanisme, és el que estan fent diàriament en aquest Ajuntament. I nosaltres pensem que això no és el camí, que n'hi ha altres camins, que n'hi ha altres alternatives i altres fórmules de fer urbanisme en la localitat. I no és la que avui en dia està duent el Partit Popular. Moltes gràcies. Nosaltres el que sí que creiem que és infumable és la situació a la que està portant el Departament d'Urbanisme a aquest Ajuntament, en el que així s'han embotxit en el tema d'obrir pais, obrir pais, obrir pais sense mirar si la gent pot o no pot pagar. I és una de les coses que nosaltres recollim en aquesta proposta. El que volem és ofegar al personal o volem donar una solució definitiva i que siga viable i que la gent pugui assumir. Això és el que ens tenim que plantejar. No és començar així a ton i a son perquè a nosaltres ens interessa o a qui sigui l'interessa de començar a obrir espais que vulgui, de la manera que vulgui. Però és que així no hi ha realitat, en aquest cas de moltes persones i de molts veïns que tenen dificultats. I aquesta realitat socioeconòmica hi ha que veure-la abans de començar. Igual que hi ha que també polsar el percentatge de gent que està disposat o no està disposat a tirar endavant, perquè després venen repercussions, després venen els embargaments, després venen el tema de les quotes que no se poden pagar, i clar, aquestes coses són dificultoses i són sagnants per a les famílies que viuen allí i per als propietaris de sòl. I això és el que nosaltres intentem de que se faci d'una manera racional. I a més, que si al final s'ha tirat endavant la urbanització, doncs que no és que una comissió de seguiment per part de representants municipals i per part del veïnat, per veure com va allò, perquè tampoc després se dispare on hi hagi sobreexcessos en les obres i que la gent estigui al tanto de tot el que està passant poquet a poquet. I això, han tingut exemples així d'urbanitzacions que s'han ficat en marxa i que aquesta comissió no està. Urbanitzacions que han començat ara i aquesta comissió no està. I que urbanitzacions que ja estem tramitant d'altra volta, doncs ja veurem. Però així hi ha que veure la realitat que estem vivint. I aquest municipi està vivint una realitat, en aquest cas, contradictòria. O sigui, quan les coses anaven molt bé, resulta que sí, no se mereixava un metro de sol. I ara que la cosa econòmicament està més mal que mai, resulta que ens hem tornat locos. I així, tot el Campos Orégano, a urbanitzar. I també a col·lapsar tots els serveis municipals. Perquè al final també es col·lapsem. No se cregui vostè, que sols és així agarrar i fer pais com a xurros i això va soles. No. Després n'hi ha una sèrie de responsabilitats darrere que tenen que fer front. I això també tenen que ser responsables. Per tant, nosaltres entenem que abans de tirar endavant més unitats, perquè pràcticament estem vivint així a una cada 2 mesos, doncs el que haurà que fer és veure en quina situació ens trobem i les possibilitats que n'hi ha de pagar per part de la gent o de financiar-ho. A veure, si vostè em diu no, és que anem a ficar o anem a buscar una alternativa i que el que se quede la gestió o el que és la promoció d'aquesta organització s'adequa a la realitat econòmica de la persona que té que pagar. I si en vez de pagar en 18 mesos té que pagar en 36, doncs en 36. Això seria una realitat que a mi sí que seria viable. Però no, així marquen 22 mesos i com un PP, a 1.500 euros, 1.200 o 800 o el que isca, a pagar tots els mesos. Puguen o no puguen? I això que nosaltres intentem ficar un poquet de racionalitat i li estem demanant a vostès que la fiquen. Ara que vostès s'han embotxit i volen continuar endavant, la responsabilitat és dels 11 que voten a favor, tot això, de tots. Encara que jo sé que hi haurà companys que millor no ho comparteixen, però de tots vostès. Moltes gràcies.